La música no podia faltar per celebrar el dia de tots els valencians i el 9 d'octubre el sol i molts veïns i veïnes del poble varen voler acompanyar a la Corporació Musical de la Pobla en un dia tan assenyalat. Un concert que es va celebrar a l'aire lliure i que va ser el gran al·licient del matí del dia 9, Dia de la Comunitat. El 9 d'octubre, pues, la festa de tots els valencians. Un concert pues, on totes les obres, tots els autors, és música valenciana. Per a nosaltres és un plaer fer-lo a l'aire lliure, a nosaltres ens agrada més tocar a l'aire lliure, pareix que siga més del concert de la gent, la gent pues, ix al carrer, en aquest cas sí que és de veres, que estem tots en les nostres caires, en la distància de seguretat i en les mascaretes. A més de la música d'autors valencians, el dia tenia un altre protagonista, el nou director de la banda de la Corporació. Jorge García serà a partir d'ara el nou director de la banda de la Corporació. Tot un honor que estrenava en el concert del 9 d'octubre. Comencem una nova etapa i seré, a partir d'ara seré jo el director. Pues que la gent vinga a gust, que se ho passi bé i que fem música tots junts en la Corporació. Música per celebrar el Dia Gran dels Valencians, un dia nou sense actes institucionals ni senyeres a causa de la Covid-19, però on l'alcalde de la Pobla, Josep Vicent García, ha volgut felicitar a tots en este dia tan important, en este concert. El 9 d'octubre és el nostre dia, la Diada dels Valencians, i tot i que siguen unes circumstàncies molt especials, per motiu de la pandèmia, hem de fer front a aquestes dificultats i com fins ara, que hem donat un exemple de responsabilitat i de saber comportar-se majoritàriament, i així ha sigut la distinció que fa la Generalitat a tot el poble valencià en el seu conjunt, nosaltres avui, aquest caràcter reivindicatiu i festiu se conjuga en aquest concert. I amb totes les mesures de seguretat per la Covid-19, mascaretes i distàncies, ningú s'ha volgut perdre aquest concert on les peces valencianes eren una manera de que la música, una vegada més, representara el caràcter, la història i la cultura de tots els valencians i valencianes en el seu dia gran. Música que està a l'ADN de tots i que a la Pobla va sonar així.